John Stuart Mill va ser un filòsof i economista britànic. Se'l considera un dels últims representants de l'escola d'economia clàssica. Dins de la seva filosofia, va elaborar un sistema lògic, va defensar el liberalisme polític i també va desenvolupar una teoria ètica. En aquest vídeo examinarem aquesta última i, per fer-ho, partirem de l'anàlisi del seu llibre L'utilitarisme. Podem dir que l'ètica de Mill segueix la tradició empirista de les ètiques britàniques basades en l'observació dels actes humans. Dins d'aquesta hi trobem figures com James Mill, el seu pare, i la del creador de l'utilitarisme, Jeremy Bentham, que era el seu padrí i va exercir una gran influència en el seu pensament. Mill examina la conducta humana i ens diu que les persones realitzem accions bones perquè esperem que aquestes ens produeixin plaer, perquè, en definitiva, el que cerquem és la felicitat. La idea és que actuem bé perquè això ens fa feliços. Però en què consisteix aquest actuar bé? Segons ell, el bé s'identifica amb la utilitat. Allò bo és allò útil, perquè les accions útils ens acosten a la felicitat, que és la finalitat última de tota acció humana. En el capítol 4 de l'utilitarisme, Mill desenvolupa més aquesta qüestió. Segons ell, no hi ha cap dubte que tot el que puguem desitjar o buscar, en últim terme, sempre és la felicitat. Si creiem que en realitat perseguim altres objectius, com per exemple el poder, la fama, els diners o el que sigui, el que estem fent és intentar arribar a un mitjà perquè ens condueixi a la felicitat, l'autèntic fi. La idea és que cerquem i desitgem el poder, la fama o el que sigui perquè això ens fa feliços. I per aquesta raó, aquests no són finalitats en si mateixes, sinó mitjans per arribar a una altra finalitat. Mill ens dirà que, fins i tot si creiem que perseguim altres qualitats en tant que finalitats en si mateixes, com per exemple la virtut, en realitat no fem altra cosa que perseguir la felicitat, perquè aquesta és part de la felicitat. Per tant, en el fons, tot el que puguem cercar no és altra cosa que la felicitat. Tot el que puguem desitjar és la felicitat. I per aquesta simple raó, la felicitat és desitjable. L'esquema és ben senzill. Mill ens dirà que, així com la prova que un objecte és visible és el fet que la gent el veu, la prova que la felicitat és desitjable es troba en el fet que la gent la desitja. I per justificar això, no necessitem més proves, més arguments. Ara bé, la felicitat és l'únic motor dels nostres actes? Mill reconeix que les persones no només actuen per desig. També ho poden fer per voluntat. No és el mateix desitjar que voler, però de fet, segons ell, la voluntat té el seu origen en el desig. La voluntat s'implanta o s'enforteix desitjant alguna cosa. Després els actes es poden convertir en un hàbit, però el seu naixement es troba dins del desig. Tot plegat ens assenyala que la voluntat parteix del desig. I, si com hem dit, l'objecte suprem del desig és la felicitat, també ho serà el de la voluntat. Per tot això, queda demostrat que la felicitat és el fi últim i el motor dels nostres actes. I aquest fet no necessita més evidències, ja que els fins últims no requereixen proves, arguments. No té sentit preguntar-nos per què volem ser feliços, perquè l'única resposta possible és, doncs, per ser feliços. És una pregunta amb una resposta circular. La naturalesa humana consisteix a perseguir la felicitat, i hem de construir l'ètica a partir d'això. Aquest és l'esquema bàsic de les ètiques naturalistes. Els valors ètics s'extrauen de la realitat, de la naturalesa humana. De fet, Mill ens dirà que l'utilitarisme és una teoria de la vida. Com que la felicitat és la finalitat de l'home particular i el criteri de l'ètica,
Els utilitaristes el que faran és intentar determinar de quina manera es pot arribar a la felicitat col·lectiva. Com s'aconsegueix que el nombre més gran de persones siguin felices? En aquest punt podem veure diferències de criteris. El pare de l'utilitarisme, Bentham, va elaborar una teoria coneguda amb el nom d'utilitarisme dels actes. Ell defensava que les accions morals s'han de valorar a partir de la utilitat del resultat d'actes concrets. I la felicitat col·lectiva s'aconseguia per la suma d'accions útils. La idea principal és que el valor moral de l'acció es troba en les seves conseqüències. Aquesta teoria constitueix la base de l'utilitarisme i Bentham va exercir una gran influència en el pensament de Mill, però aquest es va desmarcar del seu mestre reelaborant la doctrina amb l'utilitarisme de la regla. En el capítol 2 de l'utilitarisme, Mill ens dirà que la felicitat col·lectiva no és simplement la suma d'interessos particulars, sinó que això també ha de ser compatible amb una norma general d'acció, una regla universal que guiï el principi d'utilitat. En què consisteix aquesta regla? En primer lloc, hem de fer una distinció qualitativa dels plaers. L'utilitarisme identifica la felicitat amb el plaer. Però qualsevol classe de plaer val per ser autènticament feliços? Segons Mill, no. No tots els plaers tenen el mateix valor. Hi ha els plaers sensuals, que són inferiors, corporis i efímers, com per exemple el plaer que podem experimentar amb un bon àpat, i també hi ha els plaers intel·lectuals, que són superiors, perquè estimulen la ment, els sentits i la imaginació. Aquests segons plaers estan relacionats amb l'autodesenvolupament personal, entès com la capacitat de créixer, de conèixer. Per exemplificar aquesta diferenciació, Mill defensarà que és millor ser un Sòcrates insatisfet que un neci satisfet i que és millor ser una persona insatisfeta que un porc satisfet. La idea darrere d'aquestes afirmacions és que els dos primers casos, el de Sòcrates i el de la persona, segurament han experimentat la satisfacció dels dos tipus de plaers i saben que els inferiors només aporten una satisfacció momentània i no completa. És millor ser un Sòcrates, tot i estar insatisfet, perquè així som capaços de valorar quin tipus de plaers ens poden conduir cap a una felicitat autèntica, cosa que no podem fer si som necis. Per Mill, reconèixer que alguns tipus de plaers són més desitjables que d'altres és compatible amb el principi utilitarista de la màxima felicitat pel nombre més gran de persones. Seguint amb el segon exemple, podem entendre que és diferent el tipus de plaer que pot experimentar un porc en relació al que pot arribar un humà. El plaer d'un porc es basa en el plaer sensual, amb una satisfacció individual, egoista, no moral, i el d'un humà està relacionat amb la felicitat real. Aquesta, com hem comentat, està connectada amb un sentiment de creixement, de realització personal, però no només amb això. També contempla els altres. Per Mill, només pots ser feliç si et rodeges de persones que també ho són. Això no significa que sempre hàgim de pensar a buscar el bé dels altres. Mill reconeix que existeixen herois, i fins i tot màrtirs, que sacrifiquen la felicitat pròpia per la dels altres, però són casos excepcionals. En ben poques ocasions, una persona pot afavorir la felicitat del conjunt. Del que es tracta és d'atendre la pròpia felicitat i la d'aquells que ens rodegen. Si fem això, ja estarem contribuint a la del conjunt. La major part d'accions, ens dirà, no busquen el bé del món, sinó el bé dels individus, però del bé dels individus està fet el bé del món.
i així és com la felicitat individual es pot situar en harmonia amb l'interès del conjunt. I amb això hem acabat l'esquema de l'ètica de Mill.